Hola, boriques i boricos. Avui vos porte el Verbena Tag. I què és el Verbena Tag? Doncs les cançons que sonen en els nostres pobles. En la típica verbena de poble que estan ahí els nostres iaios, les iaies, la gent del poble, els joves, els majors, els xiquets, tots ahí junts, ballant, cantant i passant-ho la mar de bé. Doncs sí, vos porte les cançons més típiques i mítiques del panorama musical de les verbenes del món mundial. Així que sense més dilació anem a començar. La primera cançó que vos vaig a dir és la cançó inicial. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi gran noche. La segona cançó és La rumbera de la nit. Tiene mi Cuba un sol y una cantina. Échalo de la gitana que yo más quiero. Ay, peregrina, corazón mío. Ara venim amb la cançó imprescindible. Esta cançó que si no ha sonat en tota la nit vol dir que la verbena no està del tot bona. Si abans era el torn de la cançó imprescindible, ara és el torn de la cançó mítica. Eixa que dius, oh, que temazo. Ave María, cuando serás mía, si me quisieras todo te daría. Ja que per a mi hi ha moltes cançons mítiques, aquesta també la vaig incloure dins de la mítica. Sabeu quina dic? Cosa que me arde dentro, que no me deja pensar en nada. Ay, que no sea de esa chiquilla y de su mirada. Ara ve el torn de la cançó que anima el cotarro sí o sí. Yo quiero bailar toda la noche. Baila, baila, bailando, baila, baila. Si jo quiero bailar me n'echa el cotarro, aquesta ja ni vos conte. Sarandonga yo llamé cantar cuando yo tenía dinero, me llamaban Totoma. Aquesta és la típica que tot el món escolta i se fica a fer la coreografia. Estimeu, que hi ha un anunci. Saturday night dancing like the way you move. Pretty baby. La calor que tinc jo ja no és ni normal. El moment romàntic de la nit, i sé que t'has d'agarrar a la teua parella, al teu amic, a la teua amiga, a ton pare, a ta mare, al teu germà, a qualsevol que veig per ahí, és... Escogiste a la más guapa y a la menos buena. La cançó que agarres a la persona que tens al costat la dus cap a primera fila. Bueno, a veure, jo no la duc cap a primera fila perquè jo vos he de dir que sempre estic en primera fila. Però la típica que agarres i te la cantes de pe a pa. Tú eras flor desarropada y yo el calor. Roqueta ropa. Les cançons que vos vaig a ficar ara no entren en cap apartat, sinó era perquè m'havia de ficar-les perquè són també les típiques que no poden faltar. La gente me señala, me apunta con el dedo, susurra a mis espaldas y a mí me importa un bledo. Solo se vive una vez. Les últimes cançons del tag són les cançons del xape, les cançons que utilitzem per tancar la festa, per la cloenda. I n'hi ha moltes també, però n'hi ha tres que quan les escoltes ja dius, vale, el DJ ja va a deixar de ficar música. La segona que escoltes dius, vale, ara sí que sí, ja va a deixar de ficar música. I ja quan escoltes la tercera és de, vale, ja s'ha acabat, vaig a plorar. Ponte en pie, alza el puño y ven a la fiesta pagana en la vera y de beber. No hay chinas hoy. No hay chinas hoy. Ni s'imagineu la suà que estic pegant, vale? Damunt tinc tot tancat per a que pugueu escoltar-me el vídeo. La última de les últimes, de les ultimíssimes mundials, abans de ficar los lunis y los niños, nos vamos a la cama. Pense que ara ja me puc anar a la dutxa i que anem a donar per finalitzat este vídeo perquè no puc més. Espero que vos hagi agradat. Si ha sigut així, per favor, me doneu un super like. Em deixeu per així baix les cançons que són per a vosaltres mítiques al vostre poble, a la vostra verbena, que també tinc xarxes socials que per ahí també em podeu seguir, comentar, campaneta, subscripcions i totes aquestes coses que sempre vos comente. Ens veiem la setmana que ve en un nou vídeo i solament em queda enviar-vos... Y yo sigo aquí a tu lado y hasta